comptes de parlar de futbol, aquí estem, amb en Francesc Garriga i amb en David Clopés, amb el Tot Gira i amb el Club de la Mitjanit, parlant de què passarà judicialment, hi haurà estelades i aniran els aficionats amb les quatre barres i les estrelles pintades amb guixos. La gent és molt llesta, eh? Home. I la gent se les empesca no, ja totes. Ho has dit tu aquest matí, el cul. El cul. Tu proposes això? Jo proposo això. Jo proposo una filera de culs i això ocupa... Però com ho fem, el cul? Una estrella amb una natge i les barres... Ah. Està corrent, no és una idea meva, eh? Val, està sí. Corrent... Una cada natge, eh? No, està corrent la foto de l'estelada amb un cul perfecte, clar, normalment aquestes fotos sí. Estan amb culs que estan que bé. Estan bé. Que estan bé. Per tant, atenció, qui organitzi això, que busqui una certa estètica amb el tema, perquè si no el Marc Giró ens atinyinarà. I una filera... I això ocupa totes les portades, però a nivell internacional, no, eh? No, i tant. De tot tipus de publicacions. Però al Financial obriríem això, eh? Es baixen els pantalons 10 aficionats per ensenyar l'estelada. Això seria fantàstic. Jo crec que ja deuen estar en estat de pànic en aquests moments. Però això pot passar, sí o no? La senyora Dancaus deu pensar, però quan se'm va acudir a mi prohibir això? És que, entre altres coses, tu, el mecanisme de seguretat que puguis tenir per mirar que la gent no porti l'estelada, no pots dir, baixis els pantalons. A ver, le paso un poco la mano sí, a ver si pinta. Esborrem exacte. Una mica el cul. Oye, no. És que això pot ser quan, terrible. Quan tu fas una prohibició, saps que t'arrisques això, que la gent sempre troba l'escletxa per poder saltar-se la prohibició. Què estan dient, Carles Pasqual, a les xarxes? Mira, gent? Ahir saps que vam fer aquesta crida demanant propostes imaginatives sí. Perquè la gent que vagi al Calderón doni o pugui donar visibilitat a l'estelada a la graderia del Camp de l'Atlètic de Madrid. Doncs n'hem rebut una allau. Sí. Des d'ara obrim també els telèfons per a tothom qui vulgui, el 93207474, que expliqui la seva experiència o quina és la seva proposta de cara al partit. Però la gent què està dient? Mira, te'n destaco tres de les propostes que sobresurten. La del cul és la més citada. I atenció perquè en la imaginació del culer diuen que els pantalons s'haurien de baixar al minut 17:14. És imbatible. Són els aficionats culers. Són els aficionats culers. Ara, culers. Són els aficionats culers. No la pots controlar a nivell de seguretat, perquè no li pots dir a la gent, baixa't els pantalons que veus si portes l'estelada al cul, no ho pots controlar. I la fotografia ven, però ven tot el que vulguis. La imatge la veuríem repetida 200 cops. Com diu el Garriga, el culer ensenya el cul. Segona de les propostes, la del mocador estelat. Portar, imagineu-vos, la samarreta amb la senyera del Futbol Club Barcelona i un mocador lligat al coll de color blau amb l'estel blanc per fer l'efecte... Aquesta és bona, però no és tan visible com l'altra. ...que portes l'estelada. I la tercera, la gent demana de fer un mosaic gegant. Portar cadascú cartolines des de casa... La coordinació... Ja costa fer un 11 de setembre, imagina't. Molt més fàcil, patrà. Josep Maria, des de Sant Vicenç de Montalt, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, a veure, la meva idea no sé si pot ser bona i pràctica, però bueno, jo ho deia de fer en globus inflables, no sé quants aficionats del Barça ni aniran, però si cadascú en porta 10 a la butxaca i els inflen des del començament fins al minut 17:14 i el 17:14 els tiren tots avall i si poden arribar dintre la gespa, millor. A veure què passa. 17:14, una pluja de globus. Pluja de globus. Una pluja de globus. Jo no crec que els trobin a la butxaca, és qüestió d'inflar-los i tirar-los avall. ¿Dónde va usted con tanto globo? Mirant la porta. ¿Qué expectativas tiene? No sé quin nivell de... Seran unes mesures de seguretat brutals. Si van 10.000 aficionats... 10 18.000, em sembla. Sí. 18.000, doncs bueno, són 200.000 globus que poden baixar. Sí, sí, esclar. Però les informacions que tenim és que en aquesta final de Copa seran especialment dures, les mesures de seguretat, per tant, veurem fins a quin punt arriben, també, clar. Molt bé, Josep Maria, una abraçada. Vale, bon dia, Mònica, i companyia. Adéu. Que vagi bé. Què diu la Carme, des de Sant Vicenç dels Horts? Hola, bon dia. I per això els enfadar més i si portem una corrinya? No, això tot la serà entrar sense problemes. L'Eurovisió no deixaven, eh? Ara sí. Ah. Ara sí. Allà se'n van adonar que era un error i van retirar. Tenim més els nassos, encara, no? No ho sé. No ho sé. Quines són les opcions? Mira, sí, Carme, espera, perquè la gent... Però penso que hem de variar-la, no? El fer-los enfadar.
Espera, que la gent, això de les banderes d'altres països... Aquesta és una també... de les opcions que també triomfa, i les que més, la dels Estats Units i la de Cuba, per la similitud, perquè pel fet que porten les franges, perquè hi ha estrelles i perquè hi són presents els colors blau i vermell. Home, per captar l'atenció... Per captar l'atenció Carme, que vagi bé. Dels Estats Units, omplir el camp de banderes dels Estats Units... No, això allà els agradaria, que són tant de la bandera. Sí, no sé. Passa que costa trobar-ne. No crec que tingués la lectura de protesta que fes. Clar, que... Ara mateix trobar allò 10.000, 14.000 banderes dels Estats Units no és fàcil, no. Carme, des de l'esquerra de l'Eixample, bon dia. No. Hola, bon dia. Jo proposo que totes les dones que vagin al partit, sense sostenidors, i amb la samarreta, amb les quatre barres i l'espalada, que els hi facin treure les samarretes. A veure, tota la teta enlaire. Seria collonut. Molt bé, Carme. Aquesta és similar als culs. Aquesta seria... Aquesta, de fet, la podem compartir. Sí, sí, tant. Uns, Aquesta no és incompatible amb el tema dels culs. I també genera portades de diaris. Estelades de pit i cuixa. Pit i cuixa, sí, pit i cuixa. Molt bé. Molt bé, Carme. Doncs res, endavant. Adéu, adéu. Us ho passareu tan bé, David Clombés. Home, ja saps. Jo crec que sí. Pots venir, eh? No. Tenim espai. Què farem en el Club de la Mitjanit i el Tot Gira? A veure, expliqueu-m'ho tot. Dissabte a la nit. Tu ja has vingut amb la maleta. Jo tinc la maleta, surto d'aquí 8 minuts cap a Sants. Que ara la revisaré, no fos cas que hi hagi estelades a dins. No. Francesc Garriga. No. Revisa-li el cul, també. No. Home, però això, si la porto ja pintada ara... Demanaré ajuda. Em quedaria desdibuixada. Dissabte a les 11, Club de la Mitjanit, des del restaurant Sagardi, a Madrid, al centre, a prop del Congrés dels Diputats. Amb oients, ens venen a acompanyar una colla d'oients que ahir vam dir quins eren, han guanyat el concurs, per tant, superem amb oients i col·laboradors nostres i farem el programa des d'allà, fent tertúlia, preveient la final, amb punts de connexió a diversos llocs de Madrid, la nit abans del partit. I l'endemà ens hi posem ja d'hora al matí, de fet el clubers viatja el diumenge. Sí, perquè tindrem el trident de Catalunya Ràdio, eh? L'Ostrell, que comença al matí, el suplement ja fent bullir l'olla amb tot el que passi a la Copa. Seguirem els del Tot Gira amb el Garriga, que l'he fitxat a la tarda, perquè vingui a donar-me un cop amb el Tot Gira. Ja està bé. Sí. Per segona setmana consecutiva, eh? Aquest noi viu massa bé. De fet, ho hem fet molt bé, perquè... Jo crec que has fet bé. Sí. Jo arribo amb l'AVE a Madrid a les 11 i li dic, vine'm a buscar, i em vindré a buscar amb la mòbil, i per tant ja farem en directe. Estalviar. Sí. Clar, sí. Taxis, ja farem en directe a l'arribada. No, que aquest tema ara és molt sensible. Per això. No, això és bàsic. Recordeu que el president Bartomeu us va posar deures al Club de la Mitjanit. Tu recordes que us va posar deures? És cert, jo quan poso el cotxe en marxa, és cert que surt Catalunya Ràdio, i la prova la té el Francesc. Doncs jo crec que el lema del nostre programa avui és el que exemplifica millor el que ha passat aquesta temporada, perquè al final, malgrat els patiments, tot lliga. I per tant, doncs, podem celebrar aquesta lliga. President, moltíssimes gràcies i moltes felicitats. Moltes gràcies i felicitats del programa també, i tant de bo el diumenge que ve doncs puguem seguir aquest, no sé, tot lliga, no, serà tot doblet, el que sigui. Tot doblet, ho hem de pensar encara, a veure com ho fem. Però que segueixi el diumenge que ve aquesta festa barcelonista. Què heu pensat, tot com doblet, ho feu? Perquè tot lliga, ja està clar, tot doblet, tot doblet. No ens acaba de convèncer la proposta del president. No lliga gaire. El doblet és maco, però no cal... No cal. Ja... Hem vist el doblet quan has tingut més coses. Clar, quan ja vens d'un triplet, el doblet sembla poc. Exacte. Però s'ha de guanyar, eh? S'ha de guanyar, que la temporada no s'ha fet mai. Després d'un triplet, un doblet com aquest, seria històric, i si després ja ho rematem dissabte que ve... Amb el que no ha de passar. Doblet, que és quartet, perquè no ens en recordem, que guanya la Supercopa d'Europa i el Mundial de Clubs, també. Després vull saber quin dispositiu teniu, David Clopés i Francesc Garriga, per fer el Buscant a Wally al Calderón, perquè, clar, no sabem on serà el president del Barça. I això serà Buscant a Wally. President del Barça, no sabem si està a la llotja, si no està a la llotja... Haurem de fer també escorcolls, a veure si trobem el president del Barça entrant a l'estadi... Buscant el president del Barça. A la porta 34, clar. Veure, no? Segur, totes les segur oients... Home, jo crec que la Laia Tudel, amb això que és molt viva, jo crec que és una de les tasques que tindrà la TDP, eh? La TDP està anant com bojos. Li encarregarem a la Tudel buscar el president del Barça, tot i que no... Si va a l'estadi i no va a la llotja, potser té un lloc una mica... Una llotja privada, sí, no? Sí, una cosa reservada. Com el Calderón n'hi ha, sí. O que no s'assegui a la mateixa llotja, però 5 o 6 fileres més enrere. No sé si pot triar on seu a la llotja. No, haurà de buscar l'entrada d'un altre col·lec que li deixi. El protocol se l'haurà de saltar. No, però no pot anar amb una altra entrada perquè van nominals. Llavors com ho farà? Doncs haurà de canviar-se l'entrada de nom. Li pot demanar a Javier Tebas. Mentre no porti una estelada, segur. Las esteladas en un partido de ese tipo
con las aficiones de un equipo y de otro, pues bueno, son símbolos que van a destruir o que defienden la destrucción de España, ¿no? A vosaltres sembla... Un senyor que ha militat a Fuerza Nueva, tot el que ens pugui dir sobre les estelades, difícilment... No és la primera vegada, a més que fa afirmacions d'aquest tipus, per tant, el que pugui dir el senyor Tebas, vaja, jo crec que en el culer li ha d'entrar per una allà i sortir-li per l'altra. A més, el senyor Tebas no pinta res aquí, no té perquè no és una competició de la Lliga de Futbol. Per això. És com si opina Rouco Varela, o sigui, és la mateixa incidència. O Cañizares. Exacte, és la mateixa incidència. Per... música a toc. Escolteu una cosa, però aquí la federació no ha dit ningú. És que és al·lucinant. No, és que la federació no. És un ens també que té la marinera. I que es fiquen en bolics, però mai els sentiràs dir res. De fet, tu demanes una entrevista a qualsevol treballador o directiu de la federació... Nosaltres portem dos dies com tu perseguint-los per terra, mar i aire. No, i res. Dos dies no, dos anys. Fa dos anys que no es concedeixen entrevistes. Yeah. No habla nadie. Però per què? No habla nadie. Fa la sensació que els estaments del futbol espanyol són estaments d'abans. Són resclosits. Que la veritat és que tot el que transmeten... En l'esport. Transmeten una sensació de cosa molt antiga, de molt d'abans. Però veus, la Lliga de Futbol Professional... Dantes, que deia. Dantes, això no volia dir, però ja ho dius tu. La federació és d'abans perquè té gent d'abans, perquè manen els mateixos fa 20 anys. En canvi, la Lliga de Futbol Professional, que té un senyor d'extrema dreta de president, és una entitat moderna. I això ho dic de veritat. Ha avançat i treballa amb pensament modern. Ara, el president no és modern. El president té un pensament també d'extrema dreta. Però són dues entitats que no treballen igual, però que al final el resultat és el mateix. En qualsevol cas, estem ara pendents del que diguin els jutjats, a veure si... Ho sabrem a quina hora, això? Doncs s'hauria de saber al llarg d'aquest matí. Jo no crec que hagi de passar abans del migdia, però bueno, estem molt pendents. Nosaltres de seguida que ho sapiguem, us ho direm, perquè no us pinteu el cul abans d'hora. Escolta, Maria, els oients, em preferia a vosaltres. Que tu que has viscut prohibit. A Madrid, això del passeig de los choperos... O la chopera. La chopera. De cop i volta m'he espantat. Carles Pasqual. Home, tu saps on és el passeig de la chopera? A Legazpi. Perquè jo no. És a Legazpi, a prop del Matadero. És una zona, hi ha un parc bastant gran i allà s'hi fan tot tipus d'activitats. I això a peu del Calderón a quan? No, aquí un altre gol, Perquè ens hem colat un altre gol. Però... La fanzone del Sevilla és a 5 minuts de l'estadi, és creuar un pont. La fanzone del Barça és a 35 minuts a peu. T'ho dic, té sentit aquesta nit que deies que hi ha una estació de metro al costat. Legazpi. Però és que hi ha vaga de metro. No, bueno, aquesta és una altra. És veritat, sí. Que els socis del Barça, els aficionats de Blaugrana, no podran anar amb metro al Calderón. A peu. I aquest motorista que està esperant aquí fora és per portar Francesc Garriga... Probablement. Cap a Madrid directament. Probablement. Molt bé. Suposo un redactor d'esports que et portarà a coll i bé fins allà. David Clopés, Francesc Garriga, especial del Tot Gira amb el Club de la Mitjanit i, naturalment, amb Ricard Ostrell del Suplement, un cap de setmana protagonitzat, com sempre, pels gols que cantarà en Joaquim Maria Puyal a la TDP, segur.